Ei, hola, bon dia. Quin episodi de RACO acabo de veure. Pum! O sigui, els últims eren així una mica fluixets, eren interessants, però no passava massa cosa. Però aquest, o sigui, pam! Espectacular, vull dir. I anirem directes al gra, al final. Sisplau, no. L'Eren i la Mikasa estan sols davant d'un tità. Preguntaràs, quin tità? El tità, quin podia ser? I això encara em fa més por. Eren, és ara o mai? Sí? O t'hi tornes ara, o perds la Mikasa de la mateixa manera que vas perdre la teva mare. Sisplau, que el següent és l'últim episodi de la temporada, vull que s'acabi bé. És que ha canviat el ritme de l'episodi de cop. Vens del caos que ha creat l'Ermin, que està boig, o sigui, està tocat del bolet, ha fet com un xoc de titans, però terrible, i després surt l'escena. Dius, no, sisplau, no. I l'Arwen, quin crac, vull dir, és que ha anat a posar el dit just al punt perquè en Bertolt es quedés petrificat. No sabia què fer, l'ha deixat com una estàtua. No, però ha sigut maco, entre cometes, el retrobament de la tropa sobre en Reiner. En Bertolt s'ha pogut explicar una mica, saps? No, és que ningú vol matar gent així perquè sí, però que s'havia de fer, saps? I que realment els considerava amics, no sé què, i la Mikasa diu que sí, el que vulguis, però torna'ns l'Eren. I bueno, ja ens queda l'últim episodi de la temporada, esperem que acabi bé. Hi ha una cosa que necessito saber, perquè el tità aquell del poble d'Anconi es veu que 100% que és la mare. Ho han deixat allà, no han explicat res més. I espero que ara al final facin alguna aclaració. Però bueno, que si no me la fan, estic content mentre l'Eren i la Mikasa estiguin vius. Saps què vull dir? Només vull això. Vinga, vagi bé.